En èpoques prehistòriques, la regió tarragonina era força poblada a causa de la seva situació oberta al mar. A més, les zones abruptes i muntanyoses són molt riques en coves, que ja eren habitades per l'home com a mínim des de fa uns 400.000 anys. En el curs d'aquests mil·lennis, els antics pobladors de la zona han deixat moltes empremtes. Cal destacar una notable quantitat de jaciments d'eines i armes de sílex. Alguna pintura rupestre a la Serra de Prades, així com nombroses coves d'enterrament, sobretot al Priorat. Al temps dels ibers, la regió tarragonina era habitada per la tribu dels cossetans, un poble d'economia modesta que els romans qualificaran de bàrbar i d'esclaus miserables. L'any 218 abans de Crist, durant la Segona Guerra Púnica, l'exèrcit expedicionari romà, comandat pels germans Escipió, s'apodera de les terres tarragonines. Immediatament funden una potent base militar, Tàrraco, que encerclen amb una robusta muralla de 4.000 metres i hi construeixen un port. Tàrraco té un paper fonamental en les lluites contra els cartaginesos. Al 45 abans de Crist, Juli Cèsar la declara colònia romana amb el títol de Colonia Iulia Urbs Triumphalis Tàrraco. Amb tot, el moment culminant de la ciutat es produeix 20 anys després. Per dirigir la guerra contra els càntabres, l'emperador Octavi August sojorna a Tàrraco durant 2 anys. Com a residència de l'emperador, la ciutat esdevé la capital de l'Imperi Romà. Sota l'impuls d'August, Tàrraco és declarada capital de l'extensa província Citerior, també anomenada Tarraconense. Així mateix, l'emperador promou la gran reforma urbanística i monumental de la ciutat. Com a agraïment, Tàrraco reté culte diví a August i inicià així el costum de divinitzar els emperadors en vida, que es va estendre després a tot l'imperi. En l'època d'esplendor, Tàrraco estava formada per 2 nuclis molt diferenciats, separats pel circ. La part alta estava destinada únicament als edificis oficials i als temples. La part baixa era la dels habitacles dels ciutadans, del comerç i del tràfic portuari. Tàrraco tenia els 3 tipus d'edificis romans per a espectacles de masses: el circ, el teatre i l'amfiteatre. El circ servia per a les curses de carros lleugers, l'espectacle estrella dels romans. El teatre fou construït a l'època d'August, aprofitant el pendent que donava al port. Però l'edifici més emblemàtic era l'amfiteatre, ja que només en tenien les ciutats importants. Era el lloc on combatien els gladiadors, entre ells o amb feres famolenques portades d'arreu del món. Tàrraco ha deixat nombroses restes escultòriques i artístiques. Representen divinitats, emperadors i personatges notables. També es conserven objectes de la vida quotidiana.
destaca una nina articulada trobada a la tomba d'una nena. La via Augusta passava per Tàrraco. A les seves vores es dreçaven sumptuosos sepulcres, com l'anomenada Torre dels Escipions, o altres monuments, entre els quals destaca l'Arc de Triomf de Berà, dedicat probablement a August. El subministrament d'aigua de la ciutat es feia a través d'un aqüeducte de 4 quilòmetres de llargada, que transportava aigua del riu Francolí. Avui dia en queda un tram de 164 metres, conegut com el Pont del Diable o de les Ferreres. La resta de les terres tarragonines era zona rural i els romans hi implantaren el seu sistema d'explotació agrària, la vila. Es tractava d'un centre familiar aïllat, semblant a la masia, però més autosuficient, i que comprenia també activitats de tipus industrial, com ceràmica i vidrieria. Queden molts vestigis de viles romanes a la zona, algunes grans i luxoses. A Altafulla hi ha les restes d'una de les viles més notables de Catalunya. Segons la tradició, el mateix apòstol Pau predicà el cristianisme a Tarragona, per bé que això no s'ha pogut comprovar documentalment. El cert és que al segle III ja hi ha una comunitat cristiana ben estructurada, presidida pel bisbe Fructuós. L'any 259, durant la persecució de Valerià, a l'arena de l'amfiteatre tarragoní, el bisbe Fructuós i els seus diaques, Auguri i Eulogi, són cremats vius. Els bisbats que es creen en endavant dintre la província tarraconense depenen del de Tarragona, que per això s'anomena arquebisbat. Una mostra excel·lent de l'art paleocristià és el mausoleu de Sencelles, prop del poble de Constantí. Els mosaics de la cúpula són excepcionals. L'any 476, Euric, rei dels visigots, ocupa Tarragona. Durant els 300 anys del domini visigot, la ciutat era regida per un duc i tenia jurisdicció sobre l'antiga província tarraconense. A més, es comencen a celebrar els concilis provincials de l'arquebisbat, que amb diverses interrupcions han perdurat fins als nostres dies. Vers l'any 716, els àrabs envaeixen les terres tarragonines, després de vèncer el rei visigot Ardó. El bisbe de Tarragona, Pròsper, i un grup de clergues fugen a Itàlia. S'emporten les relíquies de Sant Fructuós i diversos llibres litúrgics, entre els quals l'oracional tarraconense, conservat avui dia a Verona. L'assentament àrab no fou gaire sòlid a la regió. Tarragona, semiabandonada, s'anava destruint lentament. Tret del poble de Falset, fundat pels musulmans, han quedat poques restes de la dominació àrab a la zona.